Bon dia. En què el puc ajudar? Sí, miri, voldria... una taula allò. Una què? Una taula allò. Perdoni, és que... Una taula de diàleg. Per obligar en Sánchez a fer un referèndum, Escolti, sap com la vol, la mida, la forma... No, és que sap què passa? Que és la nostra primera vegada i no ho sé. No pateixi. Acompanyi. Tenim aquesta taula, molt llarga, amb una cadira a cada punta. Va molt bé per dilatar les negociacions amb l'excusa que no se sent a l'altra banda. És que això ja ho vam fer amb la negociació. Ara voldria una cosa més íntima. Tenim aquesta. És plegable. Quan no es vol seguir negociant, es plega i se la pot endur. Molt bé, Però potser no va molt a joc amb el nostre discurs actual, sap? Hola, Martí, com anem? Pere, Tito, feia temps que no venies per aquí, Sí, però mira, ara que hem pactat amb el PSOE, venia a veure què tens de nou. Tens alguna cosa a joc amb un pacte de Rodalies? Mira, tinc una cosa que t'encantarà. Carles, ets tu? Posi'm aquest penjador, sisplau, també. Cony! Pere! Hòstia, no t'havia vist. Vaja, sembla que algú també està mirant taules de diàleg. Vols un armari també per sortir-ne i dir a tothom que ets un autonomista? I tu? No voldràs pas un llit? Ai, calla, no! Que ja te l'està fent en Junqueras. Un moment. I aquesta meravella? Aquesta és la joia de les taules de negociació. La base té fusta de pacte fiscal, però li han donat vernís d'autodeterminació. Les potes són robustes per poder donar un cop a la taula quan convingui i està inclinada cap a un cantó perquè tot el que ofereixin sempre caigui de la seva banda. Però només se n'ha fet un exemplar. Me l'enduc. No, me l'emporto jo. Em sap greu, ja està venuda. ¡Egunon! Vengo a por mi mesa. Hombre, señor Urkullu, aquí la tiene. ¿La vol pagar o en cómodos terminis? Uy, me da lo mismo. No la pago yo, la paga Pedro Sánchez. Pero un momento, entonces, ¿nosaltres qué? Tranquilo, eso también está pactado. Porque me la lleváis vosotros. Venga, vamos. Però quins collons? A la 3. És que tota la puta vida igual. 1, 2, 3. Són imatges de l'enèsima disputa entre partits independentistes per veure qui capitalitza